Més d'una vintena de nens i nenes han assistit amb els seus pares al curs de consumidor reconegut expert que la llei obliga a tenir abans de poder manipular foc. Santa Tecla està a tocar i tots aquells infants que vulguin sortir amb bèsties de foc o bé de diables hauran de fer-ho acompanyats i tutelats per un major d'edat i presentar el document segellat conforme han fet el curs adient. Els mestres eren ahir membres de l'Associació de Bèsties Infantils de Sitges, un grup de pares que de manera altruista fan aquesta tasca per a la que demanen la col·laboració i implicació de nova gent. És important que s'autoalimenti perquè no estarem tota la vida, els nens creixen, nosaltres ens dedicarem a altres coses o inclús els propis nens poden canviar de balls i dedicar-se més a balls blancs i nosaltres ens hem de renovar. Per això demanem als pares que han fet el curs i que siguin caps de colla, doncs que vinguin a fer el curs i que entrin a formar part d'aquesta cadena, no? que ens permeti donar continuïtat amb aquesta festa. Durant una hora aquests joves alumnes han escoltat atents les explicacions de com s'ha de tocar el foc i de quines són les mesures de precaució recomanades. Tot i que només els adults podran manipular aquest foc, és important que els petits assisteixin a les classes per prendre consciència. Bueno, al final la nostra tasca és aquesta. Al final la voluntat és que la festa sigui més segura i que la podem garantir. Perquè si en algun moment aquesta festa dona mostres d'inseguretat, el que pots fer és que s'acabi. S'espera que aquest any entorn un miler de nens participin en la matinal de Santa Tecla, per a la que les inscripcions encara són obertes. Es poden inscriure a l'OH fins a demà dimarts, dia 16, a les 3 de la tarda.